Un dels primers actes de la Setmana Santa alcirenya, l'exhibició i posterior concurs de la 19a jornada d'exaltació del tambor i el bombo d'Alzira, arribava el passat dissabte a la ciutat disposada a encetar a tocs de tambor la Setmana Santa alcirenya, festa declarada d'interès turístic nacional. Des de les 10 del matí fins la 1 de la matinada, els bombos i tambors ressonaren a cada racó de la ciutat. A les jornades d'exaltació del tambor i el bombo van participar les bandes de tambors i timbals de les diferents germandats i cofradies alcirenyes. Enguany les jornades comptaven amb una invitada d'excepció, la directora general de Patrimoni Paz Olmos. Un acte que també compta amb l'assistència de l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, els clavarís majors de la ciutat, Ernesto Montalbà i Maria Jesús Benavent, el president de la Junta de Germandats i Cofradies, Vicent Fàbregues, i el regidor de festes, Rafael Fita, així com altres membres de la corporació municipal. Paz Olmos i Elena Bastidas van ser convidades a participar en uns tocs de tambor a la mateixa plaça Major, al costat dels altres cofrades. Posteriorment, a la Casa de la Cultura es celebrava un acte institucional en el qual es va signar un document d'adhesió per a que la tamborada d'Alzira, al costat de la d'altres 16 poblacions espanyoles, siga declarada Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat. Al principio de los tiempos fue el impacto de un brazo humano provisto de un palo contra un tronco. El resultado provocaría uno de los primeros sonidos creados de una manera artificial por nuestra especie. Estos impactos rítmicos han servido desde hace miles de años para comunicar sensaciones, para llamar a la guerra, para transmitir alegría, pasión, tristeza o peligro. Incluso para ahuyentar a los malos espíritus, acompañar ceremonias o para reproducir las fuerzas incontrolables de la naturaleza. La signatura d'este acte autoritza la Direcció General a realitzar les gestions necessàries i pertinents per tal d'aconseguir la inscripció de l'expedient conjunt Tamborades, rituals de toc de tambor a la llista representativa del Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat de la UNESCO.